Benvinguts i benvingudes a aquesta secció que produeix els dimarts i els dijous el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i que patrocina la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres, com és habitual cada setmana, el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Què tal? Bona tarda, Ignasi. Bé, quines fonts d'ingressos tenen les models avui? Com està canviant el món del modelatge femení? Es comença a buscar alguna cosa més que bellesa? Són preguntes que ens fem i que, per descobrir-ho, avui tindrem amb nosaltres Dana Bombardó, una de les grans promeses dels certàmens de bellesa arreu del país, després d'haver aconseguit les corones de Miss International Catalunya i de Miss World Barcelona. La Dana Bombardó és llicenciada en Humanitats, té un màster en Comunicació i Cultura i amb només 24 anys compagina el món de la moda i els concursos amb la formació per seguir creixent a nivell professional. La garenca defensa que els concursos actuals van ja molt més enllà de l'aparença. Busquen dones amb valors, compromeses i capaces de liderar projectes socials. Doncs ja la podem saludar, la tenim aquí a l'estudi de Ràdio Estel. Dana Bombardó, bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-me. Encantats de tenir-la nosaltres. Vostè defensa que el món dels concursos de bellesa va molt més enllà de l'aparença física. Què està canviant en això? Quines fonts d'ingressos tenen les models avui? Doncs mira, els concursos de bellesa estan canviant moltíssim i fins que no estàs dintre no ho saps. Per exemple, et poso l'exemple del que estic ara, que és Miss Món. Aquest va començar sent un concurs de desfiles de biquinis, on bàsicament es veia el cos de la dona i poc més, però ara té un lema molt clar que és bellesa amb propòsit, així que es busca una dona empoderada que tingui un perquè, alguna cosa a transmetre i que transmeti valors com la responsabilitat, la honestitat, la disciplina, tot això és molt important perquè al final ets un altaveu i has de donar veu a causes socials i a projectes importants. Això per una banda. I d'altra banda, en el món professional de les models sí que és veritat que s'està obrint molt, no? Ara veiem tot tipus de cossos en les marques, per exemple, agafant a dones que ja no són la típica prima alta, no? Com teníem nosaltres en ment sempre. El patró habitual. El patró habitual, exacte, sinó que s'està obrint molt més i, bueno, inclús les models ara treballen en xarxes, són creadores de contingut, que ja no només les veiem en passarel·les, en campanyes de moda, sinó que ara va molt més enllà. I sí que és cert que és un món que a vegades, doncs, tens mesos que és molt bo, no? Tens bones fonts d'ingressos econòmics, però hi ha altres que dius, ui, doncs no m'està funcionant, però això al final passa en molts sectors i has de tindre la ment forta i continuar lluitant si és el que realment t'agrada. Sí, perquè quines fonts d'ingressos teniu les models en concret avui en dia? Clar, depèn del treball, no? Et poden sortir treballs això de passarel·la, de marques, de treballar en xarxes socials, però no hi ha un sou com a tal. Exacte. Sinó que una obra d'uns mesos o una campanya d'uns mesos, diguéssim. Tu pots estar en una agència i que de sobte te'n vingui un treball d'estar això, un mes fora, a un altre lloc, a Itàlia, per exemple. Ostres, doncs quina bona oportunitat. Però hi ha altres mesos que no tens absolutament res perquè en aquest moment doncs, no hi ha oportunitats o tu no encaixes en el perfil. Doncs és així, és una mica... Sí, és variable. Alts i baixos, sí. No hi ha estabilitat. La idea de participar en concursos de bellesa, d'on va sortir? A veure, el meu primer concurs va ser Miss International Catalunya i aquí sí que va ser una mica inesperat perquè van contactar amb mi, jo feia treballs de model i pujava les meves fotos a xarxes socials i va ser per aquí on l'organitzador em va dir escolta, ens agrada el teu perfil, t'agradaria vindre al càsting i provar? I jo, ostres, doncs no ho sé perquè mai m'ho havia plantejat. O sigui, sí que m'agrada el món, però mai m'ho havia plantejat. I vaig dir, doncs vinga, vale. Em vaig presentar al càsting, em van agafar com a candidata i van haver uns mesos de preparació de classes fins la gala final, on em van coronar com a Miss International Catalunya i després ja vaig anar a representar la comunitat a Miss International Espanya, on vaig quedar quarta finalista, que la veritat estic molt contenta amb el resultat perquè va ser com tot molt nou i per mi vaig tenir com poc temps de preparació, però al final vaig posar totes les meves ganes i mira. I ara estic un cop fent aquesta experiència, jo vaig dir, ostres, doncs és que m'encanta perquè estic creixent molt personalment i professionalment
i si em donen l'oportunitat de tornar a estar en un altre certamen, doncs ho vull fer. Així que va ser així, em van donar l'oportunitat de participar en Miss Món Catalunya i finalment em vaig portar la corona de Barcelona. Així Molt que... bé. Enhorabona. Sí. Enhorabona, exacte, en un món que tampoc és fàcil, no? Amb rivalitats, no? Sí, això Estàs sempre competint, no? estàs competint al final, sí. Com va viure vostè el fet de guanyar el primer títol de Miss International Catalunya i després el de Miss World Barcelona en tan poc temps? Té alguna retribució econòmica guanyar aquests premis, a banda de la satisfacció que ja comentava? Sí, doncs mira, és que va ser molt poc temps, com dius, perquè van ser 4 mesos només entre un i l'altre i, bueno, jo el que vaig sentir va ser una gratitud total, un orgull de que veiessin que tot l'esforç tenien la seva recompensa i que confiessin en mi, no una vegada, sinó 2. I és com, uau, Dana, tu també has de creure en tu, perquè mira, la gent està confiant en tu per representar una ciutat tan bonica com Barcelona. I, bueno, supercontenta també, la meva família, els meus amics, tot el recolzament que estic tenint és increïble. Molt bé. I si té un sou, no té un sou directe com a tal, però sí que el certamen de bellesa doncs, et dona una plataforma de visibilitat perquè després tu puguis participar en campanyes de moda, també com a actriu o com a presentadora, no? Et dic més o menys el món, o sigui, els àmbits on es mouen més les misses. I és això, no tens un sou directe com a tal, sinó que a partir d'aquí tu ja has de buscar els teus contactes i intentar, doncs, fer allò que t'agrada. Exacte. Una gran carta de presentació. Exacte, Sí, una carta de presentació. Bona projecció. Vostè ha dit que els concursos ja no són només una cara i un cos bonic, sinó que busquen una ambaixadora amb valors i projectes solidaris. Quins valors considera imprescindibles per una Miss avui dia? Doncs diversos valors, la veritat, però et diré els més importants que considero jo. Un d'ells és el compromís social. Al final tu portes la corona, però ets un altaveu i has de donar visibilitat a projectes socials, a causes importants, has de saber utilitzar-ho. D'altra banda, la integritat, ser transparent, ser honesta, també la comunicació, saber connectar amb les persones, com transmets el teu missatge, és molt important. I, per últim, et diria la constància, no? Com diuen, la constància és la clau de l'èxit i aquí has de treballar molt. Això no es veu, però al final hi ha moltes hores de treball i d'esforç que hi poses tu darrere en molts àmbits, tant en oratòria, passarel·la, en anglès també és important, en imatge. I, bueno, al final jo crec que són aquests els valors que considero més importants. Valors acompanyats d'una exigència, com ens està comentant Dana Bombardó, amb qui estem parlant. Ella és Miss World Barcelona. El seu projecte social està vinculat, de fet, amb la Factoria Social de Terrassa i la seva residència per donar visibilitat a l'edatisme i empoderar la gent gran perquè continuïn vivint amb propòsit, mostrant que l'edat no és un límit. Ens pot explicar, Dana, en què consisteix aquest projecte i per què és important per a vostè? I tant. El meu projecte es diu Envellir amb propòsit i va néixer arrel d'un company de classe que es va graduar en la carrera d'Humanitats amb 74 anys i és tota una font d'inspiració. Aleshores, jo a partir d'això em vaig preguntar quantes persones grans continuen somiant, aprenent i vivint amb propòsit? I va ser aquí quan vaig començar a investigar i vaig veure que l'Organització Mundial de la Salut va publicar que 1 de cada 2 persones en el món té actituds edadistes. I en Espanya el 46%, quasi un 50%, de persones grans s'han sentit discriminades per la seva edat. I jo veia que aquestes xifres eren molt altes i que no érem conscients d'això. Aleshores vaig voler posar-me en contacte amb la Factoria Social de Terrassa i la seva residència i donar visibilitat a la labor tan gran que fan, que és al final empoderar les persones grans que continuïn connectades a la societat i mantinguin una vida plena. Aleshores, bàsicament, aquest projecte és un acte de resistència enfront l'edadisme i també de sensibilitzar la societat sobre que envellir és continuar vivint amb propòsit. Molt interessant. Quines passions personals té? Lectura, escriptura, cinema? Perquè vostè ha dit que s'ha de formar en molts àmbits i entenc que en alguns d'ells, potser no tots, perquè alguns poden ser hobbies, doncs l'ajuden a créixer.
quines serien aquestes passions que ara cultive amb més ganes, digues? Doncs mira, jo, com a graduada en Humanitats, m'agrada tot el món de la cultura, les exposicions, descobrir nous artistes, perdre'm en un museu. També m'agrada molt la lectura, no? Ficar-me en les històries, el cinema m'apassiona. I també m'agrada molt crear art amb les meves mans. Faig figures i petites escultures amb diferents materials i això em deixa volar la meva imaginació, creativitat, tot això m'encanta. I d'altra banda, el món de la comunicació també, per això estic fent un curs, no?, de televisió i ràdio, perquè m'agradaria dedicar-m'hi algun dia. No? Tot això, d'aquests àmbits, m'ajuden a créixer i a aprendre constantment. I tant. Dana Bombardó és model, però té 24 anys i, per tant, si Déu vol un futur per endavant, s'ha familiaritzat una mica amb els micros, amb els cascos, aquí... I tant. No, molt bé, molt bé. Finalment li volem preguntar, Dana, quins són els reptes professionals immediats o més a mig termini que es planteja? Doncs mira, el primer et diria preparar-me per Miss Món a Espanya, no? Al final això porta moltes hores darrere, amb molts aspectes, com us he comentat, m'estic formant en anglès, en oratòria, en imatge personal, també en passarel·la, no? En tenir presència, i en el meu projecte social també. I aquest seria el primer. Després, en el món de la comunicació, no? Continuar formant-me i profunditzar més en aquest àmbit, i per últim m'agradaria, si és possible, ampliar la meva carrera de modelatge, d'actriu també, i com diu Antonio Machado, no hay caminante, no hay camino, se hace camino al andar, i això és el que... I segurament tot el que vostè està dient tant de bo ho pogués fer, però és difícil, però vaja, almenys algunes d'aquestes prioritats o de somnis, podem dir, no?, que es facin realitat. Exacte. Volia preguntar, el tema aquest de Miss Món, el concurs de Miss Món, és a nivell internacional o és a nivell espanyol? Perquè has dit Miss Món a Espanya per representar Espanya. Clar, jo ara vaig a Miss Món a Espanya representant a Barcelona. Sí? Elegeixen una candidata d'Espanya. Exacte, d'Espanya. I d'aquí surt la Miss Món a Espanya, que després s'anirà a la Índia, es fa sempre, a competir amb els diferents països. I quan és aquest certamen de Miss Món a Espanya? Encara no hi ha data, però es preveu que l'any que ve, sobre l'abril, potser maig, però no hi ha una data exacta. Quan la sàpiga, ho faré. Doncs a veure, Josep Àngel, si la representant de Barcelona guanya i la tornem a portar aquí, si guanya i competeix per ser Miss Món. Moltíssimes gràcies, Dana Bombardó, terrassenca, de 24 anys, Miss World Barcelona, també abans havia guanyat el títol de Miss International Catalunya. Com dèiem, gràcies per haver-nos acompanyat. Fins una altra ocasió i enhorabona i molts ànims. Bona feina. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Una pausa i les notícies. La nostra visió del món evoluciona amb nosaltres i a Caixa Fòrum et volem acompanyar en cada etapa. Creem espais accessibles on la cultura i la ciència ens conviden a entendre i transformar la realitat. Apostem per la diversitat i el diàleg per construir una societat més justa. Creiem en la cultura com a motor de transformació social. Caixa Fòrum. Fundació La Caixa. Fem el nostre habitual repàs a l'actualitat. La Reserva Federal dels Estats Units ha reduït novament els tipus d'interès en un quart de punt, fins al rang del 3,5% al 3,75. És la tercera rebaixa consecutiva des del setembre, adoptada en un moment en què els indicadors del mercat laboral mostren senyals de debilitament. La decisió ha arribat amb forta divisió interna. 3 membres del comitè s'hi han desmarcat. Un d'ells volia una retallada més agressiva de mig punt, mentre que 2 presidents regionals defensaven mantenir els tipus. El president de la Reserva Federal, Jerome Powell, afirma que l'objectiu és donar suport a l'economia davant la desacceleració de l'ocupació, però adverteix que els propers moviments dependran de les dades que es vagin publicant. Amb aquest ajust es busca alleujar el crèdit i sostenir el consum, tot i els dubtes interns sobre la trajectòria de l'economia nord-americana. Canviem de qüestió. El govern espanyol ha aprovat la creació de Casa 47, una nova entitat pública estatal d'habitatge que serà l'encarregada de gestionar de manera integral el parc públic d'habitatge en règim de lloguer. Casa 47 pren el seu nom de l'article 47 de la Constitució espanyola que garanteix el dret a un habitatge digne i adequat. Aquest organisme gestionarà tot el cicle residencial des de l'adquisició de sòl
i la construcció d'habitatges fins a la seva gestió i lloguer. Segons els plans anunciats, els lloguers que ofereixi Casa 47 estaran lligats a la renda dels llogaters i no podran superar el 30% dels ingressos. Els contractes tindran una durada inicial de 14 anys i es podran renovar automàticament en períodes de 7 anys fins a un màxim acumulat de 75 anys, sempre que es mantinguin els requisits d'accés. L'entitat començarà amb una oferta d'uns 13.000 habitatges assequibles amb la intenció d'arribar als 100.000. La patronal proposa un sou mínim de més de 1.200 euros al mes. És una proposta d'augment d'un 1,5% fins a situar-se en 1.202 euros bruts, concretament cada mes en 14 pagues i amb una tributació a l'impost de la renda de les persones físiques, l'IRPF. Les persones defensen que aquesta pujada per sota de la inflació registrada i molt inferior a la demanda sindical es faci realitat. Els sindicats, Comissions Obreres i UGT, en canvi, han reclamat, evidentment, un augment més elevat, al voltant del 7,5%, que situaria el salari mínim en prop dels 1.273 euros mensuals si aquesta retribució deixa d'estar exempta de l'IRPF. Els experts del Ministeri de Treball, per la seva banda, aposten per una pujada intermitja entre la dels sindicats i la de la patronal, d'entre el 3,1 i el 4,7%, és a dir, 14 pagues d'entre 1.221 i 1.240 euros en funció de si cal tributar o no a l'impost de la renda. A Catalunya, els salaris pactats en conveni han crescut de mitjana un 3,5% fins al novembre, 8 dècimes per sobre de la inflació, que se situa en el 2,7%. Com a la resta de l'Estat, els sectors més beneficiats són les activitats científiques i tècniques, amb un increment del 4,9%, i el sector sanitari, amb un 4,8%. Pel que fa a les comunitats autònomes, les Illes Balears lideren el creixement salarial amb més d'un 6%, mentre que la regió de Múrcia registra l'increment més baix, una mica més del 2,7%, igualat pràcticament amb la inflació. En conjunt, els salaris continuen augmentant i superen l'evolució dels preus, tot i les diferències entre sectors i territoris. Espanya renuncia a més de 60.000 milions d'euros en crèdits europeus que podia obtenir dins del Pla de Recuperació Europeu. D'aquesta manera, només demanarà 22.800 milions d'euros, perquè assegura que pot finançar-se a mercat a un cost més baix. Tot i això, Espanya manté les subvencions a fons perdut, que són els diners que no cal tornar, i treballa per accelerar-ne la seva arribada i garantir que els projectes previstos es puguin executar completament. També us expliquem que el govern espanyol, els bancs i les operadores creen la Brigada Antifrau per frenar les estafes en línia que afecten cada cop més persones. Segons les autoritats, tot i que les mesures de seguretat ja estan en marxa, milers de ciutadans continuen rebent trucades i missatges falsos de delinqüents que es fan passar per operadors de telefonia o per la seva mateixa entitat bancària per intentar robar dades o diners. Fins ara, l'aplicació de bloquejos a trucades i missatges SMS fraudulents per part de les operadores ha evitat més de 50 milions d'estafes per telèfon i 2 milions de missatges SMS fraudulents que no han arribat a les possibles víctimes, segons han destacat les empreses. Les associacions bancàries han subratllat que les inversions en ciberseguretat són elevades, amb més de 7.000 milions d'euros invertits durant el 2024, però han insistit que cal una cooperació més àmplia, incloent també grans plataformes digitals on sovint es produeixen les estafes. Rècord de dividends al mercat borsari espanyol. Els valors que cotitzen a la borsa espanyola repartiran aquest any un 10% més en dividends en relació amb el 2024 i es preveu que aquesta xifra marqui un nou rècord històric per als accionistes, segons dades recollides de l'activitat recent del mercat. Segons les últimes estadístiques de Bolsas i Mercados Espanyoles, el conjunt d'empreses cotitzades al mercat espanyol ha distribuït més de 29.000 milions d'euros en dividends fins al setembre. A més, només durant el mes de novembre, les companyies van abonar gairebé 8.500 milions d'euros en dividends, un 47% més que fa un any, la qual cosa reforça la tendència de creixement en la remuneració dels accionistes. Aquest augment s'explica en gran part pel bon comportament dels beneficis empresarials i la solidesa financera de moltes companyies del principal índex espanyol, l'IBEX 35, que acumulen resultats positius i una política de repartiment de dividends molt activa.
Els analistes interpreten aquestes xifres com una senyal de confiança de les empreses en el seu futur i en l'economia, així com una resposta a la demanda dels inversors particulars i institucionals per obtenir rendiments a través de dividends. I la intel·ligència artificial obliga els treballadors a reinventar-se, segons experts consultats en un informe publicat recentment. Els especialistes alerten que la IA aportarà a les empreses una gran quantitat de dades que redefinirà com es prenen decisions i com s'organitzen els processos interns de les organitzacions. Aquest canvi tecnològic afectarà tant les tasques habituals com les expectatives en relació amb el perfil dels empleats. Segons els experts, moltes funcions repetitives i analítiques podrien ser automatitzades per sistemes d'intel·ligència artificial, mentre que les habilitats humanes com la creativitat, el pensament crític i la capacitat de resoldre problemes es tornaran encara més valorades. Això implicarà que els treballadors hauran d'adquirir nous coneixements, actualitzar competències i adaptar-se a noves formes de treballar per mantenir el seu lloc de treball en un mercat en plena transformació. Encara un últim apunt. Creix la desigualtat. El 10% més ric concentra el 75% de la riquesa. Ho explica un informe de World Inequality Lab. En canvi, la meitat més pobra, el 50% de la població, només gaudeix d'un percentatge molt reduït. Al món hi ha menys de 60.000 multimilionaris que acumulen 3 vegades més de riquesa que la meitat més pobra de la humanitat. L'estudi assenyala que aquesta concentració de riquesa va en paral·lel amb altres desigualtats. El 10% més ric és responsable del 77% de les emissions de carboni, mentre que la població més pobra, la més vulnerable al canvi climàtic, gairebé no hi contribueix. Per altra banda, les dones segueixen cobrant molt menys i aportant la major part del treball no remunerat. Els investigadors adverteixen que aquesta desigualtat global no és només una qüestió de renda o riquesa, sinó que afecta la igualtat d'oportunitats, la sostenibilitat ambiental i la cohesió social. Per això demanen accions urgents, com una fiscalitat progressiva, inversions en educació i salut i polítiques de redistribució. Gràcies, Josep Àngel Colomés. Fins la propera ocasió. Gràcies, Ignasi. Fins aquí, Economia en Valors.